Alguna vegada ja us he parlat dels orígens del mercat a Girona, quan els pagesos venien a la ciutat a vendre els seus productes. Els orígens del mercat diari a la nostra ciutat estan molt lligats a l'actual Rambla de la Llibertat, però en aquells moments tenia una altra fisonomia, no tan allargada, sinó més en forma de plaça, i rebia el nom de plaça de les Cols, precisament per l'activitat diària de vendre i comprar aliments. En una crònica d'Enric Mirambell publicada fa 2 anys al Diari de Girona i titulada «De la plaça de les Cols a la Rambla de la Llibertat», el cronista explicava l'ambient del mercat que es feia en aquella plaça. Mirambell ens explica que va ser durant molt temps un espai on qui anàvem a comprar érem les dones. Sort que avui la llibertat ha avançat i ja els espais són de tothom. A més de les parades d'alimentació, als voltants de la plaça, hi havia establiments d'artesania o d'altres productes, especialment a les cases que donaven al riu. Les voltes de la Rambla permetien fer el mercat fins i tot quan plovia, perquè els paradistes i les compradores s'hi podien refugiar. Mirambell ens explica: en el temps que els més vells podem recordar, el mercat es limitava als matins. No hi havia hora oficial d'inici de l'activitat. En hores molt matineres, en les que l'hivern encara era fosc, ja arribaven els carros amb els productes de les hortes de l'entorn de la ciutat. Santa Eugènia, Salt, Sant Daniel, Palau-sacosta, Quart... Quan havien descarregat la mercaderia i tenien la parada muntada, començaven a despatxar atenent les compradores que més havien matinejat. Una d'aquestes parades era la de l'avi de la Mercè Serramitjana, que molt amablement ens ha deixat aquests documents i fotografies familiars que podem veure. La família de la Mercè ha tingut parada de fruites i verdures al Mercat Diari de Girona durant 3 generacions. Primer la Rambla i després el Mercat del Lleó des de la seva inauguració. A la Rambla, la parada la tenien just davant d'on hi ha la botiga de Can Pujades, a fora les voltes. Aquí, en aquesta fotografia, podeu veure el seu avi i la seva mare davant del taulell de fruites i verdures. La família guarda també documents com el carnet de l'avi, Martí Vidal i Roca, expedit l'any 39 pel Sindicato Provincial de Frutas y Huertas, que era necessari per poder vendre. També rebuts de taxes de l'any 1942. Aquest, curiosament, porta un encàrrec d'1 cèntims per solteria, o el d'haver pagat 80 pessetes i 44 cèntims l'any 1946 per la contribució industrial a la hisenda pública, o una tarifa de 48 pessetes amb 97 cèntims pagada a la Cámara de Comercio e Industria de Gerona. L'any 1944, el mercat es va traslladar a la plaça Calvet i Rubalcaba i la família hi va obtenir una parada, la número 6768. Primer, provisionalment en subhasta pública i després per acord municipal del 8 d'agost de 1945. La concessió inicialment va ser per 5 anys i el document que la família conserva indica que en varen pagar 1.750 pessetes. Aquí teniu una fotografia general del Mercat del Lleó, el dia de la seva inauguració. I torno a la crònica d'Enric Mirambell de gener del 2018, quan explica el canvi d'ubicació del Mercat de la Rambla a la plaça Calvet i Rubalcaba. L'any 1944 es traslladà el mercat a la plaça coberta. Molts gironins ho celebraren, molts altres posaren el crit al cel. Veïns de la Rambla, els que hi muntaven la seva parada, els que haurien de fer 4 passos més per anar a la compra. Avui el Mercat del Lleó està ben integrat a la ciutat i és cert que encara a la Rambla li escau bé les paradetes, ja siguin les de Nadal o les de fires o les d'entre setmana amb el pont de pedra.